Avui cuinarem ales de pollastre, aletes, però no farem aletes tan de moda, amb picants, amb barbacoa, amb salses xines, no, farem unes aletes de pollastre a la catalana. És més, en un mar i muntanya, que és la recepta més catalana de totes. Unes aletes de pollastre en sípia. Potser ficarem una mica de vi ranci i tot. Què us sembla? M'acompanyeu? Anem a cuinar. Per 4 persones jo faré 7 xaletes, això al vostre gust. Posem una mica de sal, una mica de pebre en aquest bol, una mica de farina que servirà per lligar la salsa, després ho remenem tot i començarem a fregir. Posem l'oli amb la cassola que anem a fer-lo, una cullerada de mantega de porc, a mi m'agrada cuinar amb mantega de porc, li dona un gust molt bo. Vinga, ja s'ho fregit. Només les durarem per fora, que la pell quedi així saquejada i ja està, una mica durada. Llavors ja courà amb la salsa, d'acord? O sigui que les anem sofregint, quan estiguin durades d'un costat li fem la volta i quan ja estiguin del tot durades doncs les retirarem de la cassola. Per això va molt bé aquestes cassoles antisadherents, que no s'enganxa res. Mireu, aquí us queda l'oli, vale? Ara la ceba. Jo li poso ceba de figueres sempre que puc perquè sóc un cuiner empordanès i la ceba de figueres és el que toca. Si no en teniu, poseu la que us agradi més. I la trinxeu, com ja sabeu fer, pel sofregit, ben petita, vinga, amb un bon ganivet que talli, així. Sembla molta ceba, però llavors això queda en res, ja ho sabeu. Vinga, cap a la cassola, l'anem posant i anirem sofregint. En aquest sofregit ens falten els alls. Jo li posaré 4, els pelem, llavors els trinxarem petit, igual que la ceba. Sí, important, sempre que el ganivet talli. Vinga, 6 trinxadets petits i cap a la ceba que està sofregint. Veieu, ja comença a baixar això. També podeu ficar els alls al principi, no passa res. Això una mica al vostre gust. D'acord? Llavors ja tot agafarà el mateix color i tot quedarà integrat. Vinga, què us sembla? Aquest color jo diria que està força bé. Podeu continuar sofregint, afegint una miqueta més d'aigua, que això desenganxarà els caramelos de la cassola. Ara el tomàquet, el sofregit. He posat 4 tomàquets vermells, pelats i ratllats. La sèpia, a mi me l'han netejat a la peixateria i sempre dic que me deixin la pell, que a mi m'agrada. Abans això li deien sèpia a la brutesca, dèiem els cuiners. La pell sempre li dona més gustet. Tallarem uns daus d'uns 3-4 centímetres, no els talleu massa petits, perquè llavors al coure encara queden més petits, d'acord? Mira, fixeu-vos, així. Talleu tot el cos i les potes també. Veieu? Mira, he fet dir que me reservin la melsa, la salsa que diuen els peixaters. Sofregit ja va anar fent, d'acord? Doncs vinga, posem la sèpia, tota talladeta. Recordeu que tenim la melsa guardada. Anem sofregint. Vinga, ja ha perdut tota l'aigua, comença a sofregir això, veieu? Ja se va integrant la ceba, el vi ranci. El vi ranci farà el mateix gust de vi que desenganxarà els caramelos. Vinga, va sofregint això, s'ha reduït l'alcohol, veieu? Ja està reduït. Tornem les aletes que teníem ja reservades fregides. Vinga, ara cobrim amb aigua, no es passeu amb l'aigua, Jo he posat mig litre o 6, apenes que cobreixi. Més aigua no calen per res. I ara deixem bullir uns 20-25 minuts i mentre ens fem el que ens agradi més. D'acord? Vinga. Tornem a la picada catalana de tota la vida. Uns alls, 2 o 3 alls, jo li poso 2 o 3 bastonets d'aquests de pa, picos, que diuen. Podeu ficar també una galeta madia o una torrada de pa. Unes ametlles, també podeu afegir uns pinyons i la xocolata indispensable per una picada de mar i muntanya. El julivert, també indispensable, una mica de sal i vinga, xaf, ja ho sabeu com va això. Ara afegirem la melsa que teníem guardada, us en recordeu? Hi ha qui posa només la meitat o una quart, jo la poso tota, a mi m'agraden els sabors potents. Mireu quina pasta, això serà perfecte. Les aletes ja estan quasi cuites, afegirem la picada, la remenarem bé, deixarem coure 10 o 12 minutets més i això ja ho tindrem, tastem de sal i pebre i ja ho tenim preparat. Boníssim està quedant això, quin color. Mireu, què us sembla? Vinga, ja ho tenim això, ja està. El pollastre, la sèpia tendra, aroma de xocolata, les ametlles, mar i muntanya, boníssim, m'ha quedat boníssim. És d'aquelles salsetes que se te queden enganxades al llavi, que són tan bones.
Si us ha agradat aquesta recepta, voleu que faci més i cuinar amb mi, doneu-li un bon like al vídeo i ja ho sabeu, us teniu que subscriure.